ara i se n'ha adonat que s'ha escapat i li ha agafat aquella corda. Bueno, pues he vist el peau, tenim el peix els meus tots. Totes poden espanyoles. Aquesta la carta, aquesta la carta lliure i la aquesta no. Teories que veu. I que vinguin a la vida. I al final, fem això... Aquesta no és que hi ha poc. Hi ha una manera de fer-ho molt fàcil, però a veure. I passem aquesta banda d'aquí. Oh, mira, no, home, era el que no volia dir. Tu primera, eh? Para't. No, que la porto. Sí, molt bé. Hem d'anar per la valla. Molt bé. Ens hem d'imaginar que el califa és un tren i que un dels raïls és la valla i l'altre raïl és ella. Imaginem el que vulguem. Per exemple, el globus de colors. Triem el color del nostre globus, el tenim a la broma i anem a inflar-lo. Molt bé. No lo puedo. No te las montes, no. Porta la cotxera. Sobre de la grupa. Abans de continuar, fem una cosa. Dona'm més mà. La pots apoyar ja les dues mans. Perfecte. Vale, tens la pilota i continuem el joc. Atención, Miriam. Marta. Atenta. Tranqui. Està la meva mà aquí aguantant-te, no passa res. Pots fer força a la meva mà, com si fos el terra. Molt bé, la cama dreta, respires, una dosi, per sobre de l'equip. Molt bé, Sílvia. Sí, senyor. La primera pedra devien fer... Els reis dels nens s'ho fan molt. Jo no em veia mai cap a terra, sempre l'he buscat. Què està treballant aquí la Sílvia? Quin tipus d'habilitats? Motrius cognitives, personals o socials? Motrius, quina? Mans, peus per davant i a la de 3. 1, 2 i 3. Perfecte. Què tal? Vale. Quina sensació personal està treballant ell, mirant si les companyes... Un peu? Bueno, t'has assentat ja? Una mà al cel, l'altra mà al cel. Això més que equilibri és a nivell poc a poc. Les mates que ho veiem? Vinga, una mà. Dóna la sensació que he de patinar el peu. No pot patinar perquè portes botes amb sola No, de però goma i que suador. sí. Si no portes suador, el cavall sí. Va. Vale, ara sí que hi ha la foto, que ho ha pogut fer. Vale, vinga, va fer. Vai sal, estirar pel fil. Tu li dius que és pel fil, el que et sigui a tu més car. Et deixes més car, bé?